A veure, el concepte One Health és un concepte que ja fa anys que es coneix, és un concepte que el que intenta és donar una visió integral de la salut, és a dir, que la salut dels animals, la salut de les persones i la salut de l'ambient, del medi ambient, doncs està tot interconnectat. Que el que afecta o el que es troba en el medi ambient, no? Tots els efectes del medi ambient, des del canvi climàtic, els canvis en els ecosistemes, la desforestació, això té un impacte tant en la salut dels animals, no?, com en la salut de les persones. I també la salut dels animals, doncs hi ha moltes malalties que sabem perfectament que són malalties que es poden transmetre d'animals a persones, per tant tenen un impacte en la salut humana, no? Per tant, al final no podem tractar de forma compartimentalitzada la salut dels humans o la salut dels animals o la salut del medi ambient sense tenir en compte tots els altres components. Ho hem de veure d'una forma integral, però la grip aviària també és el meu tema de recerca, jo faig recerca amb grip aviària des de fa més de 20 anys i és un exemple molt clar del que vol dir tenir una visió integral de la salut. Per què? Doncs perquè els virus de grip de les aus es troben en les aus salvatges, per tant el medi ambient té un efecte també en el que és la conservació i la disseminació d'aquests virus, que poden passar a les aus de l'aviram, a les aus de granja, i des d'aquí també poden infectar a les persones i a altres animals. Per tant, és aquesta visió holística, integral de la salut, en què hem de tenir en compte els tres components, perquè qualsevol cosa que afecti a un d'aquests tres pot tenir conseqüències en els altres. Inclús és una visió una mica més àmplia, és a dir, el concepte d'una salut, clar, la base seria això, la gent que es dedica al medi ambient, la gent que es dedica a la salut animal, els veterinaris, i tota la part de la medicina humana, però a més de forma integrada amb altres disciplines també. Per exemple, sabem que, i cada vegada més hi ha més evidència, que tots els aspectes sociològics tenen un impacte molt important, no només a la salut humana, que ho sabem realment, i amb tot el tema dels moviments antivacunes, doncs això ens ha quedat clar, aquesta part sociològica, també en la sanitat animal. Llavors, per tant, també engloba totes aquestes disciplines més humanístiques, per dir-ho d'alguna forma, la comunicació, per exemple, també té un efecte sobre tots aquests paràmetres. Per tant, sí que la base és aquesta, medi ambient, animal, humana, però també intenta incorporar altres disciplines per intentar, al final, és una manera de fer front com afrontem els nous reptes que ens venen en els propers anys. Clar, jo crec que amb això ja s'ha començat a fer feina, diguéssim, perquè tot el que és la part del medi ambient, doncs no estem, o sigui, ara estem més conscienciats que fa uns anys, per tant, però sí, jo crec que la part comunicativa és important per informar de les conseqüències que tenen coses que estem fent, les nostres accions, com a humans, diguéssim, les nostres accions també en la cria d'animals, per exemple, sobre el medi ambient i com això pot tenir un impacte alhora en la nostra salut. Per tant, no sé, la contaminació, per exemple, sabem perfectament que la contaminació, això ara ja hi ha dades científiques clares, té un efecte molt clar sobre les persones. Hi ha estudis, per exemple, a Sant Joan de Déu s'han fet estudis sobre la salut infantil, de la contaminació a Barcelona, vull dir que ja hi comencen a haver moltes dades científiques que visualitzen aquesta interrelació. Llavors la comunicació aquí és molt important, no només la comunicació en l'àmbit científic, que ja hi és, però la comunicació a la societat, perquè també hi hagi una consciència d'aquest impacte. Sí, segurament es poden fer coses per cada un d'aquests components, diguéssim. Jo crec que conscienciar a les persones, per exemple, a les persones que tenen animals, que coneguin que hi ha malalties que es poden transmetre d'animals a persones. A nivell del medi ambient, el mateix. Tot el que implica que nosaltres estiguem malmetent el medi ambient, al final tindrà una repercussió sobre nosaltres. Vull dir que sí que, evidentment, si agafem de forma fragmentada, podem fer coses, Jo crec que cal diferenciar també el que passa en algunes parts del món del que passa a Europa, per exemple. Els virus existeixen i existiran sempre.
Vull dir, hem conviscut amb els virus, per exemple, des de pràcticament que va aparèixer la humanitat i aleshores el que passa és que, per exemple, a Àsia, que és on a la Xina, que és on es va originar el coronavirus, hi ha un contacte molt estret entre animals i persones, entre animals vius i persones. Hi ha mercats d'animals vius. El que passava aquí fa uns anys, allà encara es dona i, per tant, hi ha més probabilitat de que passin aquests salts de patògens que afecten els animals a les persones i sembla que l'origen més probable és aquest, no? Això tampoc vol dir que ens haguem ara d'estar aquí obsessionant amb no tocar els animals, però són coses que es poden donar. En alguns llocs del món es donen perquè encara tenen aquest tipus de comportaments, diguéssim, per dir-ho d'alguna manera, és cultural, també és una cosa cultural, no? I que per tant pot passar. Ara, això no vol dir que aquí n'hem de ser conscients, però a veure, també és cert que aquí, per exemple, els animals de companyia cada vegada van incrementant, no? Per què? Perquè sí que és veritat que hi ha un nombre molt baix de malalties que es poden transmetre, però els efectes beneficiosos són molts i també els coneixem. Vull dir, hi ha efectes demostrats sobre la salut física de les persones, sobre la salut mental. Vull dir que és un tema molt complex, que cal mirar des de moltes perspectives. Jo crec que aquest risc existeix, però són infraestructures que estan molt ben preparades per treballar amb això. Vull dir que realment és molt més possible, diguéssim, que es generi o que circuli aquest virus, perquè, com dic, hi ha molts virus que es troben en el medi ambient i que, per tant, en un moment donat poden saltar en una espècie que és més susceptible. Per tant, són coses que es donen, que es van donant. Algunes apareixen i és una malaltia que es reporta i que es fa pública i tal, però contínuament. Són coses que estan passant de forma contínua, no? Arreu del món. Per tant, jo pensaria més en aquesta via més natural que no pas en una via artificial. A veure, poder passar pot passar, perquè sabem positivament que hi ha virus circulants. Quan us expliqui allò de la grip aviària, per exemple, és un virus que és potser el virus que avui en dia els viròlegs estan més preocupats, perquè és un virus que està circulant. De fet, en animals ja es parla d'una pandèmia, perquè està afectant pràcticament a tots els continents i a moltes espècies d'animals, i per tant pot passar que un dia de forma espontània pugui saltar a les persones i es pugui transmetre. Això pot passar. Vull dir, el que passa que sí que és veritat que la situació en la que estem per fer front a aquest tipus d'events, per dir-ho d'alguna forma, estem molt més preparats ara que fa segles. Vull dir, això és incontestable. Fixa't que amb la Covid, amb poc més d'un any hi va haver una vacuna, que al final és la que va protegir i va fer que deixés d'haver gent que es morís de Covid. Per tant, vol dir que què hem de fer? Treballar per detectar ràpidament aquests virus, o sigui, si passa això, que ho puguem detectar ràpidament, tenir eines per detectar això i per prevenir-ho, és a dir, o bé, si es pot, fer alguna cura o fer un mètode preventiu. O sigui, és el que ens hem de preparar perquè és un fet que passarà. Això és inapel·lable. Clar, hi ha virus que són molt més fàcils de que canviïn i que s'adaptin. És un virus que s'adapta, hi ha una sèrie de mutacions que passen i de cop s'adapta a un nou hoste. Per exemple, els virus de grip aviària primer només afectaven les aus, mica en mica ha anat incrementant el rang d'hostes mamífers que pot infectar i fins i tot ha afectat els que estan circulant ara han afectat a persones també. El que passa és que no hi ha una transmissió eficaç entre persones, només hi ha infeccions directes entre animal i persona. Si en algun moment muta i s'arriba a transmetre eficaçment entre persones, llavors sí que estem en una fase de pandèmia clara. Hi ha una mortalitat que no és baixa, el que passa que encara aquestes infeccions, des de la soca que estarà circulant des del 97 fins ara, hi ha uns 1.000 casos reportats a tot el món. Vol dir que tampoc és que hi hagi molts casos. Depèn, sobretot al sud-est asiàtic i països on la grip aquesta és endèmica, també Egipte i últimament als Estats Units, perquè ha passat una cosa allà que el virus ha saltat a les vaques i llavors hi ha hagut molts casos relacionats amb gent que cuidava vaques. Hem d'estar vigilants, hem de contínuament fer aquesta vigilància de tots els virus que van circulant,
que no canviïn molt, que no mutin, que no s'adaptin, i també és cert que si aquest virus fos el proper virus pandèmic, ja hi ha molta tecnologia, perquè és un virus molt semblant als de les grips que ens infecten cada any, de les grips humanes. Llavors, ja hi ha molta tecnologia, moltes empreses farmacèutiques que tenen la tecnologia posada a punt i que, per tant, seria molt fàcil, molt més fàcil que el coronavirus, per exemple, de dissenyar una vacuna que fos efectiva.